Bon dia a tothom. Avui podem anar a l'avinguda de Pant de l'Escola a la tercera sessió de l'Escola de Transparència. És una formació que fem a l'Escola de General de Secretaria de Transparència de Govern Obert. Avui tenim a la Maria Carme Virgili, que és l'institució de la Rosa Maria Lluís, i després tindrem a la Margarita Franc, que també és l'institució de la Lluís i Gerrán. La Maria Carme és advocada de la Generalitat i la Margarita és coordinadora de la Comissió General i en diferents departaments com la Cultura, Treball i Governació. I també hem dit que la sessió de les dues hores, que si hi ha preguntes, penseu en agafar el micro perquè es fa un screening i després la gent que està mirant el seu ordinador no sé el que pregunteu, que sé no la Maria Carme o la Margarita, no sé què, i també està bé saber doncs, la pregunta que feu, que penseu donar el micro o demanar-lo abans de fer la pregunta. I després que la finalitat de les sessions, que pugui demà, la tarda que fiquem festa, que podem demanar la sessió i poder fer les conclusions d'aquesta. D'acord? Us deixo amb